Molt bon dia a tothom. L'objecte d'aquesta sessió és procedir a la constitució del nou Ajuntament i la vista dels resultats que es van produir el passat 26 de maig, data de la celebració de les votacions per a la renovació de les corporacions locals. El procediment de constitució de l'Ajuntament, de conformitat amb el que disposa la legislació electoral, implica la realització de les següents operacions. En primer lloc, la constitució de la mesa d'edat formada pels regidors o regidores electes de major i menor edat presents en aquest acte. Després, l'acreditació dels regidors i regidores electes davant la mesa d'edat. A continuació, farem el jurament o promesa del càrrec mitjançant la fórmula legalment prevista d'acatament de la Constitució. I finalment, procedirem a l'elecció de l'alcalde o alcaldessa del municipi. He de dir que en aquest acte es troba a disposició de tots els regidors i regidores electes documentació relativa d'una banda a existències en metàl·lics, saldos bancaris, i d'una altra documentació relativa a l'inventari del patrimoni municipal. Comencem, per tant, amb la formació de la mesa d'edat, per la qual cosa convidem a pujar a l'estrada el senyor Josep Maria Santiveri Blanc. Gràcies. I la senyora Marta Manovens Oliveres. Assumirà la presidència de la mesa el primer d'ells. Bon dia. Es declara oberta la sessió per la constitució de l'Ajuntament de Navàs. En primer lloc, cridarem de forma individualitzada cada regidor i regidora electa per tal d'acreditar la seva personalitat. De la CUP, el senyor Genís Lúria Barat. La senyora Ana Maria Rubio. Ara bé. Sí. El senyor Carme Casals i Sió. La senyora Elba Iglesias i Puerto. El senyor Oriol Montesinos Moreno. Per part d'Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Salvador Busquets i Lurianos. La senyora Imma Collafons Culler. El senyor Carles Estrada i Serra. La senyora Marta Manovens Oliveres. El senyor Lluís Puig Obradors. Per part del Partit Socialista de Catalunya, el senyor Josep Maria Santiveri Blanc. I el senyor Marcel Sivila i Vidal. I per part del Partit Junts per Navàs, la senyora Caterina Puig Obradors. Comprovades les credencials de tots els regidors i regidores electes, procedirem a la formulació del jurament o promesa d'acatament de la Constitució.
Començarem amb nosaltres mateixos. Senyor Josep Maria Santaleri. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Navàs amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Marta Manubens. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Navàs amb lleialtat al rei i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, sí, ho prometo. I prometo treballar pel progrés del meu poble, Navàs, i per una Catalunya políticament lliure i socialment justa. Anirem cridant un per un a cada regidor i reiterarem la fórmula esperant una resposta que sigui sí, juro, sí, prometo o qualsevol altra resposta vàlida. Fareu alternar els noms vàlids. Doncs el primer lloc, el senyor Juli Rovira. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Navàs amb lleialtat al rei i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Ho prometo per imperatiu legal per treballar pel benestar, la igualtat i la justícia social de Navàs, sense renunciar mai als principis republicans ni al dret a l'autodeterminació dels països catalans. La senyora Ana Maria Rubio. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de Navàs amb lleialtat al rei i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Prometo, per imperatiu legal, treballar pel benestar, la igualtat i la justícia social de Navàs, sense renunciar mai als principis republicans ni al dret a l'autodeterminació dels països catalans. El senyor Jaume Casals Sió. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Navàs amb lleialtat al rei i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Prometo, per imperatiu legal i per poder servir el poble navassenc que m'ha escollit, considero que ell és l'únic dipositari de sobirania, però sense renunciar mai als principis republicans i al dret a la independència del nostre poble. La senyora Alba Iglesias Porta. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Navàs amb lleialtat
rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Prometo, per imperatiu legal, treballar pel benestar, la igualtat i la justícia social de Navàs. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Navàs amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Prometo, per imperatiu legal, treballar pel benestar, la igualtat i la justícia social de Navàs, sense renunciar mai als principis republicans ni al dret a l'autodeterminació dels països catalans. El senyor Salvador Busquets i Piano. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Navàs amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, sí, ho prometo. I prometo treballar pel progrés del meu poble, Navàs, i per una Catalunya políticament lliure i socialment justa. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Navàs amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, sí, ho prometo. I prometo treballar pel progrés del meu poble, Navàs, i per una Catalunya políticament lliure i socialment justa. Senyor Carles Entrada Serra. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Navàs amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, sí, ho prometo. I prometo treballar pel progrés del meu poble Navàs per una Catalunya políticament lliure i socialment justa. Senyor Lluís Puig Culladors. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Navàs amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, ho prometo. Prometo treballar pel benestar del meu poble i pel progrés de Catalunya. El senyor Marcel Civil Vidal. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Navàs amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. I la senyora Caterina Puig Obrador. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Navàs amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal. Amb lleialtat al mandat democràtic i al poble de Catalunya i en concret al poble de Navàs, amb la meva solidaritat i suport als presos i preses polítiques i als exiliats i exiliades, manifesto el meu ferm compromís amb la igualtat i la llibertat i declaro que continuaré treballant
amb la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. La mesa dona possessió del càrrec de regidors i regidores a totes els electes i declara constituït el nou Ajuntament. A continuació es procederà a l'elecció de l'alcalde o l'alcaldessa, però abans de continuar amb la sessió, l'alcalde sortirà i ens dirà unes paraules. Vaig aquí a mica de 4 minuts. Bé, d'entrada moltes gràcies a tots per ser avui aquí. Fa 8 anys i 4 dies, en aquesta sala de plens, prenia possessió com a alcalde. Avui que finalitzo aquest trajecte, volia fer-ho amb una visió en perspectiva d'aquest temps. I per fer-ho he tornat a visualitzar el vídeo de la presa de possessió de fa 8 anys. Gràcies a Canalena, on he pogut evidenciar que en aquest temps he guanyat anys i pes. Dir-vos també que en aquest vídeo s'hi veuen al públic el futur alcalde, en Genís Rovira, i he de dir que a ell se li nota més l'augment d'edat. Ho sento, Genís. Però més a part, en aquest temps també he adquirit un munt d'aprenentatges i això és el que us vull explicar. Fa 8 anys començàvem un camí i ho feia en primer lloc acceptant el càrrec per imperatiu legal i criticant la Constitució espanyola que, com hem vist en els darrers temps, ha esdevingut una eina sagrada i intocable. Això sí, vam pogut retocar per poder pagar el deute entre tots, aquella crisi que van generar les entitats financeres i que, com sempre, va acabar pagant el poble. El que s'ha demostrat que sí que és intocable són els seus privilegis i és aquí, en aquests privilegis, on s'accentua tot aquest retrocés democràtic que estem patint actualment i que la mostra més clara, entre d'altres, n'han sigut els darrers dies del judici, el procés i la més que previsible sentència condemnatòria. Però avui toca parlar de Navàs. Fa 8 anys encetàvem un camí que no ha sigut gens fàcil i en el qual ens hem trobat múltiples entrebancs. El discurs d'investidura ja deia que no eren temps de grans obres i citava la frase del capità Siam que deia que els petits canvis són poderosos. Quan dèiem que no eren temps de grans obres, ho fèiem perquè intuïem que la tresoreria, la caixa de l'Ajuntament, no passava per un bon moment, cosa que per desgràcia després hem pogut confirmar quina era la magnitud de la tragèdia. 3 sentències judicials dels terrenys del Sant Jordi, del cementiri i dels terrenys de la piscina, que amb els seus interessos corresponents s'apropaven als 6 milions d'euros. Tot i que els governs anteriors eren coneixedors de l'existència d'aquests processos que acabarien en sentències, no s'havien preparant un raconet per poder fer-hi front. Però és que el raconet tampoc hi era a la tresoreria municipal a l'hora de pagar els proveïdors. Quan vam entrar no es podien ni pagar els proveïdors, als quals se'ls devia quasi 1 milió d'euros. Ara paguem els proveïdors amb una mitjana de 19 dies. En els darrers 4 anys hem anat fent diverses operacions financeres per reduir els interessos i l'impacte d'aquestes sentències que ens han anat hipotecant la nostra feina com a govern. I podem dir alt i clar que ara mateix aquest Ajuntament ja està sanejant. Hem destinat diners de subvencions a reduir deute. O sigui, en lloc de fer algunes obres hem preferit reduir una despesa que ens anava condicionant el dia a dia. També hem fet diverses compres aplaçades, apagant diversos períodes i sense interessos. En aquestes operacions cal destacar-hi el casal Sant Genís i gran part dels terrenys del futur tram del passeig de circunvalació a la zona entre el carrer Torrent i el carrer Castellet. A més, pel que fa a la part econòmica, també hem estat governant aquests 8 anys en un context fortament marcat per la crisi econòmica i per les retallades. Unes retallades que sobretot han vingut de la Generalitat de Catalunya i que han implicat la desaparició dels PUOSC, els plans únics d'obres i serveis de Catalunya, que servien per fer diverses obres a nivell de població. La reducció en 100.000 euros anuals de les 40 places de la residència que tenim concertades amb la Generalitat. La retirada i la reducció de les subvencions a les escoles de música i Quitxalla. I si va restant tot això, l'adversitat encara es complica més. I si a més els números els acabo portant jo, que són de lletres, la cosa pot ser encara més divertida. Fins al punt que la meva voluntat actual, després de deixar l'alcaldia, és seguir portant la regidoria d'Economia i Hisenda. Fa 8 anys citava la frase "els petits canvis són poderosos", i és això el que hem anat fent. Un seguit de petits canvis que entenem que han comportat un gran canvi. Aquests petits canvis els hem d'anar millorant i perfeccionant. Hi ha hagut canvis a nivell de transparència. Quan vam entrar a l'Ajuntament vam dir que veníem a obrir les portes i acabar amb l'opacitat. I diria que ho hem aconseguit, tot i que falta perfeccionar-ho perquè sigui més accessible i intel·ligible pel conjunt de la població. I això implica dedicar-hi moltes hores. A nivell d'informació hem dedicat moltíssimes hores també a dinamitzar les xarxes socials i la pàgina web. I això he de dir que en la majoria dels casos ho hem fet els mateixos regidors.
Tenim clar que l'Ajuntament havia de ser el creu de les entitats i una font constant d'informacions. També hi ha hagut canvis a nivell de participació, segurament no tanta com voldríem, però ara les decisions no sempre les prenen uns pocs i les imposen a la majoria. Podríem parlar dels pressupostos participatius, amb una mitjana de participació del 15%, que segueixo pensant que és poc, però resulta que es veu que és molt, comparant-ho amb altres llocs on s'han desenvolupat processos semblants. Creiem que no només s'ha de decidir cada 4 anys, sinó que s'han de crear i s'han creat altres espais de decisió i participació. Encara queda camí per fer, però per posar un exemple s'han creat diverses comissions obertes en les que hi ha representants de la ciutadania i també dels partits polítics, com poden ser el Consell de la Gent Gran, el Consell Participatiu de la Residència, el Consell d'Infants i la Comissió de Nomenclàtor, entre d'altres. També hi ha hagut canvis a nivell d'eficiència energètica i ús d'energies renovables. Hem invertit temps, recursos i diners a buscar aquests estalvis. És el que entenem com inversions de futur, del futur econòmic del poble i també del planeta i del medi ambient. En aquests 8 anys hem instal·lat 3 calderes de biomassa i en breu se n'instal·larà una quarta a l'eix. Hem eliminat quadres de llum que eren antics i que encarien la factura, igual que ho feien les llums dels fanals que hem canviat quasi en la seva totalitat per llums LED. Hem posat plaques solars a la Quitxalla, a l'Escola Sant Jordi i l'Eix. Hem posat 2 punts de càrrega per vehicles elèctrics i hem començat a renovar part de la flota municipal cap a opcions menys contaminants. Hem vetllat per estalviar la despesa en els espais municipals i, a més, hem buscat la cooperació i la complicitat de les entitats usuàries de les instal·lacions mitjançant el projecte 50x50, amb el qual tot l'estalvi generat a nivell energètic se'n repercutia un 50% a les entitats usuàries del camp de futbol, el Pavelló Blau i l'Escola Sant Jordi. Podem afirmar que en aquest procés hi hem guanyat tots, ja que ha sigut un aprenentatge compartit, que haurem d'anar repetint i insistint, perquè el poble l'hem de fer entre tots, i això passa per prendre en consciència i que la ciutadania sigui conscient i responsable. Aquesta consciència de gran part de la ciutadania l'hem vista amb l'arribada del porta a porta. Ens deien que havia de ser l'apocalipsi i al final la majoria de la població està força contenta amb el canvi de model. Tot i això, hem de vetllar per millorar-lo i també implantar-lo a Palaia Castelladral. Hi ha gent que no vol participar d'aquest model i el boicoteja. Penseu que també hi havia gent que no volia que les dones votessin o que les persones negres poguessin seure en un autobús o que les coses es decidissin en referèndums. I això també ho hem fet. Hem defensat fermament el dret a decidir i ho tornaríem a fer. També hem aplicat polítiques per acabar amb la discriminació racial, d'orientació sexual i de gènere, tot començant a fer polítiques feministes, LGTBI i antiracistes, o sigui, polítiques pensades en les persones i a intentar acabar amb tota discriminació. Hem anat fent camí, a vegades per la via verda, alguns cops per Cal Forcada i d'altres per molts camins d'aquest municipi tan extens que va del Llobregat fins al Cardener. Hem posat els altres nuclis del municipi al mapa, tot pensant en ells, ja sigui des de la regidoria del món rural, com des de la de turisme, com des de projectes com el de l'abast sobirania alimentària, que no és més que pensar que ens toca alimentar-nos del nostre entorn, perquè creiem que l'economia és circular i com més proximitat hi hagi en el nostre consum alimentari, això repercutirà en el comerç local i els productors. Una altra línia d'actuacions que vull destacar és la barreja entre gestió econòmica i responsabilitat. Ja ha passat per recuperar la gestió directa de diversos serveis, cosa que implicava un altre estalvi econòmic, i ho hem fet amb les municipalitzacions de serveis, com l'Eix, la neteja viària, l'enllumenat, l'enginyeria municipal i el porta a porta. Aquí també hem pogut generar molt estalvi que hem pogut dedicar a altres àrees, entre elles el pagament del deute. Sempre es deia que a la CUP érem joves, érem molt joves, i sí, la mitjana d'edat no enganya, encara que alguns ja no siguem tan joves, i ajudem a pujar aquesta mitjana. Amb tot, hem treballat per aplicar polítiques pensades per totes les franges d'edat, i sense allargar-me massa, podria citar la reforma del Club d'Avis, el projecte de reforma de la residència d'avis, el xalà i el jugar menut, entre moltes altres. Un dels aprenentatges que he adquirit en aquests 8 anys és que a Navàs hi tenim un enorme teixit associatiu. A nivell veïnal, de barris i nuclis, hem intentat facilitar tant com ha sigut possible la celebració de diverses festes i també la resolució de diverses problemàtiques. A nivell esportiu, hem anat vetllant perquè les entitats poguessin anar tirant i que les instal·lacions dins les nostres possibilitats estiguessin també a l'alçada dels nostres clubs. I a nivell cultural, a part d'oferir suport constant, ara fem un pas més endavant amb la reforma del Casal Sant Genís, que esdevindrà un eix irradiador de cultura i de mostra d'aquest potent teixit cultural i educatiu. Creiem fermament que s'havien de dignificar aquestes instal·lacions per seguir acompanyant aquest poble actiu navassenc. També estem recuperant l'escorxador, perquè no oblidem que vam perdre el cine, i creiem fermament que s'ha de conservar el nostre patrimoni, i per això hem aprovat el catàleg de patrimoni. A partir del cinema enderrocat i amb la voluntat de fer petits canvis quan no es podien fer grans obres, hem intentat posar color amb murals a moltes parets del municipi, per posar-hi alegria i eliminar el gris ciment. Parlant de gris ciment, també finalment hem aprovat el PUM, pensat per la majoria dels navassencs. També hem iniciat la campanya Actualitzem Navàs, on després d'analitzar el tema de l'habitatge a nivell municipal,
hem començat a fer polítiques actives perquè els joves i no tan joves no hagin de marxar al poble i es puguin quedar a viure aquí. Evidentment que m'he deixat d'explicar moltes coses, però no vull allargar-me massa més i passo a fer agraïments. En primer lloc, un agraïment a la Mònica per haver fet molts cops de consellera a l'ombra, molts encerts també són seus, gràcies per ser-hi. També els meus pares, que han patit tot allò negatiu i en altres moments també han patit tot allò positiu que acompanya el fet que el teu fill sigui l'alcalde. També donar les gràcies a totes les meves amistats i companys de militància que també han portat el seu granet de sorra en aquests anys i també, sobretot, els regidors i regidores de la CUP, que hi ha hagut aquests 8 anys, que han sigut la Raquel Rodríguez, en Joan Fernández, la Sònia Majoral, en Josep Casafont, en Gerard Massegur, la Sara Cortina, l'Aida Pérez, en Genier Rovira, l'Agustí Serra i l'Anna Rubio. També m'agradaria fer un sincer agraïment a la majoria dels treballadors municipals i treballadores municipals que també aporten el seu granet de sorra a fer de Navàs un poble millor. Per anar acabant, fa 8 anys prenia possessió com a alcalde i ho feia tot llegint uns versos d'en Miquel Martí Pol, ara mateix, que acaben dient que tot està per fer i tot és possible. 8 anys després, evidentment, encara queden moltes coses per fer, però crec que hem aconseguit capgirar el nostre poble i això demostra que tot és possible. I això crec que és un mèrit col·lectiu, com deia l'Ovidi, un entre tants. I com que avui ja m'he allargat massa, no tancarem una poesia, sinó una altra cita de l'Ovidi. No me'n vaig, sóc qui torna. Deixo l'alcaldia i torno a les aules, però seguiré empenyent i acompanyant amb tota la il·lusió des de dins com a regidor i quan sigui el moment des de fora a peu de carrer. Cal seguir lluitant pel futur del nostre poble i per construir un país lliure i un món millor. Seguim, seguirem, visca la terra. Seguim. La secretària té la paraula per explicar el procediment d'elecció. Comencem la segona part d'aquesta sessió, que és l'elecció d'alcalde o alcaldessa. El sistema de votació que se seguirà és el que preveu el reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals. És un sistema de votació secreta i que consisteix en l'utilització d'una papereta que serà dipositada en una urna que tenim aquí a punt. És a dir, cada regidor haurà d'anotar en aquests papers que us hem posat a la taula el nom del vostre candidat escollit. Poden ser candidats tots els regidors i regidores que encapçalin les seves corresponents llistes. Té la paraula, diu, quins regidors i regidores que encapçalin les seves corresponents llistes presentin candidatura. Donarem paraula a tots els candidats de totes les candidatures per veure qui va presentar candidatura per ser alcalde. Comença a tenir la paraula el membre de la CUP, cap de llista de la CUP, el Genís. No, si presentes candidatura o no. Ah, sí, sí. Sí? Presentes candidatura o no? Sí? Sí o no? No. No presentem candidatura. Vale. Queden programades després de les següents candidatures. La candidatura del Genís de la CUP. Vale, és que presenta candidatura per l'alcaldia. Ara, comencem l'elecció. Jo
Vot en blanc. Senyor Rovira Barat. Senyor Rovira Barat. Senyor Rovira. Senyor Rovira. Senyor Rovira. Vot en blanc. Vot en blanc. Senyor Rovira. Senyor Rovira. Senyor Rovira Barat. Senyor Rovira i senyor Rovira. Per tant, vots a favor són 10, vots en blanc 3 i n'hi ha cap un. Vist el resultat, queda proclamat alcalde de Navàs en Genís Rovira Barat. Prego que es dirigeixi a la taula. Accepta vostè el càrrec d'alcalde de Navàs? Sí, ho accepto. Prego la secretària que procedeixi a la lectura de la fórmula de jurament o promesa d'acatament a la Constitució. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Navàs amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estat d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo, per imperatiu legal. Pot vostè ocupar la presidència. Gràcies. L'alcalde sortint a l'alcalde entrant. Gràcies.
Bon dia. Ara donaré pas als caps de llista per si ens volen dir algunes paraules i començaré per la Cati, Junts per Navàs. Donar-te l'enhorabona i espero que tinguem una bona legislatura. Gràcies. El Josep Maria Santileri, si vol dir alguna cosa. Sí, sort i encert en les teves decisions. Gràcies. El Salvador Busquets. Bon migdia a totes i a tots. Som aquí per iniciar una legislatura nova al municipi de Navàs. El Lluís, la Marta, el Carles i l'Imma som aquí perquè el poble ha volgut que hi fossin després d'unes eleccions que han portat el nostre partit, Esquerra Republicana de Catalunya, fins als millors resultats de la nostra història recent. Les 5 persones que representem els valors republicans del partit de Macià i companys som plenament conscients de la responsabilitat adquirida i ens omple d'orgull poder servir el nostre poble, tots 5, des del lloc que ens correspon. Gràcies, doncs, en primer lloc, en nom de tots, a Navàs per fer-nos confiança i, en segon lloc, a la secció local de la Fraternitat pel suport impecable des del primer dia. Tingueu per segur que no us fallarem. Des que vam saber el resultat de les eleccions fins avui, han passat pocs dies, però han estat jornades de treball intens i de diàleg constant entre nosaltres, la secció local i amb la CUP. Per afinitat ideològica, el nostre és un pacte natural i fins i tot aparentment pot semblar senzill. Sincerament, no ho ha estat. És per això que s'ha estat negociant fins l'últim dia. Diuen que els pactes que no acontenten del tot a cap de les parts són els bons, perquè és un senyal inequívoc que s'ha cedit en ambdós cantons. Diuen que el que costa d'aconseguir es valora més, així ho veiem nosaltres. I és cert, hi ha hagut moments de tot, però era evident que estàvem destinats a entendre'ns pel bé de Navàs. I avui ho podem celebrar, junts davant de tothom. Gràcies, Genís, gràcies, CUP. Junts teixirem el futur per impulsar Navàs. Vull anar acabant amb uns quants desitjos. Que aquests 4 anys que venen esdevinguin un període de temps prosper per a tothom. Que polítics i poble vagin de la mà per aconseguir els reptes importants que tenim al davant. Que l'oposició se senti útil per totes, se senti d'una vegada útil per totes. Que des de Llobregat fins al Cardener ens envaeixi l'orgull de ser navassencs i navassenques. Que tothom pugui gaudir del fet de viure a Navàs. Que Catalunya esdevingui una república independent amb tots els drets respectats. Que el món sigui més just i la llibertat en sigui arreu bandera. És amb aquests anhels que des del nostre àmbit de regidors i regidores i a partir d'avui mateix, el Lluís, la Marta, el Carles, l'Imma i jo, amb el suport de les persones de la CUP que ens acompanyaran en aquest viatge, el Genís, l'Anna, el Jaume, l'Elga i l'Uriel, i amb l'escalf de la nostra gent, comencem a treballar sense treva per vosaltres. Navàs, moltíssimes gràcies, visca Navàs i visca Catalunya lliure. I ara seria el pas de la CUP, però no tenim cap discurs, perquè ja el faré jo. Començo, Teresa? Bé, bon dia a tothom. Abans de res, disculpeu si m'entranco, és el primer cop que m'escollen alcalde i encara no sé massa què estic fent aquí. Des de ben petit he intentat aportar el meu granet de sorra participant activament en diferents entitats culturals i esportives, les quals considero que són l'autèntic engranatge de la vitalitat del poble i de les quals he rebut més que no pas he portat, i aquesta és la gran sort. També des de petit m'ha interessat en la política municipal i no tinc cap dubte que això es deu a la militància política d'esquerres que sempre s'ha respirat a casa, juntament amb l'olor de paper i tinta. I és des de casa que m'han inculcat uns valors que sempre he intentat portar per bandera: el companyerisme, l'esforç, el treball i el bon tracte amb la gent, saber dialogar i sobretot saber escoltar.
Això últim massa vegades apartat en política. L'interès per la política, sobretot municipal, em va portar a començar a anar a reunions de la CUP als vols del 2009, quan encara era jove, com diu el tall, i no m'afectava el pas del temps. Durant aquella època la CUP era un reducte a nivell nacional i potser encara més a nivell local. Però amb esforç, feina de formigueta i el treball de tots i totes els que hi formaven part, vam aconseguir una cosa que a hores d'ara encara costa de creure, aconseguir l'alcaldia durant 4 anys. Amb la feina feta durant aquesta primera legislatura, la CUP vam demostrar que érem molt més que el partit de clitxers que volien imposar-nos, cosa que es va demostrar el 2015, obtenint la majoria absoluta, i enguany guanyant les eleccions altra vegada. Arribats a aquest punt, vull reivindicar la feina feta com a CUP des del 2009, massa vegades rebutjada. Hem demostrat que som un partit bancaire, amb unes profundes conviccions ideològiques i amb un únic objectiu, fer el millor pel poble que ens ha vist créixer. I aquests últims 4 anys ho he fet com a regidor, juntament amb l'Aida, el Gera, la Sara, l'Agustí, l'Anna, el Tai, el Casafont, el Joan i tots i totes les treballadores i treballadors de l'Ajuntament. Avui, però, som aquí amb una casuística ben diferent que la de fa 4 anys. I us ben asseguro que, com ha dit el Salvador, no ha estat gens fàcil. Des que el passat 26 de maig el poble va votar i va voler que la CUP només guanyés les eleccions per 3 vots de diferència, de seguida vam tenir clar que no podíem exigir 4 anys d'alcaldia. Així que des del dia després d'eleccions ja vam començar a parlar amb la gent d'Esquerra i ben bé fins aquesta matinada aquest pacte no ha estat tancat. De fet, l'hem signat fa escassament 1 hora. Doncs està signat i sellat. Ja diu la dita que a foc lent les coses són més bones, tot i que el microones a vegades també no en té. El pacte de govern respon perfectament a les inquietuds de les dues formacions polítiques i, el que és més important, a la voluntat del poble. Navàs, durant 4 anys, tindrà un govern d'esquerres i independentista. Un govern que posarà al centre de les persones, amb la vista posada en el feminisme, el col·lectiu LGTBI, les persones nouvingudes i el benestar social. Un poble sostenible mediambientalment, amb una gestió econòmica responsable, l'aposta per la cultura, els esports, l'educació, el treball colze a colze amb totes les entitats, el cooperativisme des de la vessant de l'economia social i solidària, la potenciació dels establiments locals i el compromís de retallar distàncies amb els nuclis, que són cabdals per donar caràcter al nostre municipi. En definitiva, un pacte que serveix per teixir i impulsar Navàs de Llobregat al Cardener. Amb el govern que farem és un govern que, entre altres coses, apostarà encara més per la transparència, la democràcia directa i la participació ciutadana. Vetllarà per fer realitat d'una vegada per totes l'edifici de l'Institut Escola Sant Jordi. Millorarà els serveis de la residència, que passarà per una ampliació de l'edifici. Potenciarem encara més la cultura i el turisme, amb el Casal Sant Genís com a nucli radiador cultural i l'excursió i la Pallissa de Castelladral com a centres de referència turística. Millorarem el parc d'habitatges amb la creació d'una oficina local d'habitatge. Treballarem per mancomunar els serveis del tanatori per tal d'abaratir-ne els costos, perquè la mort no ha de ser un negoci. Seguirem promocionant l'obertura de nous comerços locals. Farem un manteniment acurat dels nuclis del municipi. Continuarem amb la transformació energètica i molt més. Ja acabo. Tot plegat, està clar, no puc pas fer-ho sol. Durant aquests 4 anys m'acompanyaran l'Anna, el Tai, l'Elba i l'Uriel. 4 persones que estan absolutament preparades per afrontar les regidories que els pertoqui i per fer tota la feinada a favor de Navàs. Una feinada que farem conjuntament amb els companys d'Esquerra, el Salvador, l'Imma, el Carles, la Marta i el Lluís, però també amb la resta de regidors i regidora, malgrat no formin part de l'equip de govern. Durant aquests 2 anys que seré alcalde, escoltarem i farem més partícips de les decisions del govern a l'oposició, al Santiveri, al Marcel i a la Cati, a tots ells mà estesa per les decisions importants del poble. Per últim, no puc deixar de recordar-me dels de casa. Els meus amics, gràcies pel suport, espero que entre acte i acte us pugui veure algun dia. A la Nuri, el més gran dels agraïments, perquè en política sempre qui pateix més és la persona que t'acompanya, així que gràcies per ser-hi, per animar-me quan fa falta i per fer veure quan m'escoltes quan em cago en tot. I per últim, el més sincer agraïment a la meva mare, la Conxita, i a la meva germana, la Gemma. Les 2 dones més fortes que m'han acompanyat sempre i que massa vegades no faig cas, tot i que hauria de fer-n'hi més, tot i que tampoc en faré. Elles dues són les que pateixen, així que, sisplau,
tracteu-les bé. I si faig alguna cosa malament, enganyeu-les una miqueta, sobretot a la meva mare. Per acabar, un record al meu pare, el Sadurní. Sens dubte ja no seria aquí si no fos per ell, així que gràcies, papa. I ara sí, ja acabo. El 2008 vaig sortir escollit primer fadrí de Navàs i una de les preguntes que em van fer pel programa de Festa Major va ser: què seria el primer que faria si sortís escollit alcalde? Jo la meva resposta va ser en consonància: mai seré alcalde. Llavors vaig dir la parida, no sé què vaig dir. I vaig dir: el primer que faré serà escarxofar-me a la butaca gaudint de la victòria i acte seguit faré més zones verdes. El 2008 en aquell moment estàvem fent a la part de l'estació. Doncs bé, soc una persona de paraula, així que jo el dilluns 5 minutets sí que m'estaré a la butaca, una mica sense fer res, que també puc bé, però de seguida ens posarem a la feina. Hem vingut a treballar i treballarem bé, juntament amb els companys d'Esquerra. Només us demano paciència quan toqui i que ens exigiu quan faci falta. Així que moltes gràcies. I ara em diu la secretària, la Teresa, i li agraeixo també tota la feinada que ha fet, juntament amb la Bet i les treballadors i treballadores. No m'enrotllo, dono per acabada la sessió.